Parlem de música i de poesia. Música i poesia són dos aspectes que des de sempre han estat ben units. Ja en els primers textos trobem el ritme en la literatura oral, diguem-ne, trobem el ritme que a través de repeticions, per exemple, o de paraules, cantaven les històries que ens explicaven. De sempre, en les seves narracions, els poetes, els narradors, han tingut i tenen ben present l'entonació i el ritme del que estan contant. Música i poesia, música i lletres, títol de l'acte també, neixen i es desenvolupen unides i així romanen avui dia també. Només cal recordar els nostres poetes, els clàssics i també els moderns. Tots són cantats. Els poemes d'Ausias Marc, de Verdaguer, d'Espriu, de Salvà Papasseit, de Martí Pol, de Pere Quart, de Vicent Andrés Estellers i de tants d'altres són font d'inspiració dels nostres músics i dels nostres cantants. Avui us oferirem una selecció que serà necessàriament limitada de poemes i de prosa poètica d'autors catalans, bé d'algun estranger, que estaran acompanyats pels sons de la música i pels moviments de la dansa. Hem seleccionat alguns dels autors clàssics i també de moderns, una barreja que desitgem que sigui del vostre gust, com ho és del nostre. Volem començar amb un poema que potser és la declaració d'amor a la vida més apassionada que existeix. I si ens permeteu, el llegirem primer en francès per a conèixer la força de l'escrit i després en català. Tots coneixem l'autor de Les flors del mar, l'anomenat poeta maleït, degut a la seva addicció a les drogues i als ambients bohemis que freqüentava, i degut a que els seus poemes eren considerats ofenses a la moral pública i als bons costums. Aquest és un dels seus petits poemes en prosa que va escriure el 1869. Amb claredat i convenciment, Baudelaire ens recomana l'única manera per a ell de viure, embriagant-se davant de tota escomesa del dia a dia, viure apassionadament, amb entusiasme, emborratxar-se per a vèncer el pas del temps, nodrir-se de vi, de poesia, de virtut. Resumint, embriagar-se de vida. Escoltem, doncs, Enivrez-vous, embriagueu-vos de Charles Baudelaire. Il faut être toujours ivre, tout est là, c'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie ou de vertu, à votre guise, mais enivrez-vous. Cal estar sempre embriac, això és tot. És l'única qüestió. Per no sentir l'horrible fardell del temps que us trenca els muscles i us inclina vers la terra, cal que us embriagueu sense treva. Però de què? De vi, de poesia o de virtut? Com més us plaga, però embriagueu-vos. Et si quelquefois, sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, dans la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle. Demandez quelle heure il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront. Il est l'heure de s'enivrer. Pour n'être pas les esclaves martyrisés du temps, enivrez-vous. Enivrez-vous sans cesse, de vin, de poésie ou de vertu, à votre guise. I si a vegades, sobre els graons d'un palau, sobre l'herba verda d'una fosa o dins la solitud trista de la vostra cambra, us desperteu, ja disminuïda o desapareguda l'embriaguesa, pregunteu al vent, a l'ona, a l'estel, a l'ocell, al rellotge, a tot el que fuig, a tot el que gemega, a tot el que roda, a tot el que canta, a tot el que parla. Pregunteu quina hora és. I el vent, l'ona, l'estel, l'ocell, el rellotge us contestaran.
és l'hora d'embriagar-se. Per no ser esclaus martiritzats del temps, embriagueu-vos incessantment, de vi, de poesia o de virtut, com més us plau. Vicent Andrés Estellés, l'autor del següent poema, neix a Burjassot, a la comarca de l'Horta de València, i és un dels cims de la poesia catalana. Poeta de realitats, com va dir Joan Fuster, la seva poesia parla de l'horror de la guerra, de la mort concreta i palpable de la seva infantesa i joventut, de la fam, de la degradació col·lectiva de tot un poble, de les persecucions, de la ràbia, la impotència, l'alienació, la incomunicació, però també d'esperança, de la lluita gairebé constant, dels moments fràgils d'alegria. És la poesia militant d'un home que riu i plora amb el poble, que igual recita uns poemes en una associació de veïns que rep el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, o viu solidari la causa dels esgotats. El seu primer llibre és Ciutat a cau d'orella, d'on hem extret el poema que ara llegirem. Criatura en dissabte és un complex poema d'amor de joventut dedicada a una noia alegre i dolça, vital i angelical, però encara massa tendra per estimar. Però no impossible, perquè sempre hi ha el demà. Criatura puríssima, àmfora viva massa tendra, d'argila encara lleument movedissa. Laberint de les llums, donzella tota galtes, tu ens dus tan clara l'aigua tota amargosa d'herbes del dissabte que et va surant freda pels poros. Una alegria d'aigua i fan novell ocupa l'aire del capvespre, cru, i ets múltiple a les mans febroses del dissabte. Ets el potser, criatura dolcíssima, trèmolament oferta a la follia immensa de la vespre. Argila massa tendra, tu sostenies la gràcia petita dels nenúfers arran de l'aigua i l'aire amb les arrels com fils de llet, suau. Vas, càndid, criatura, a l'airada alegria de les mans en dissabte, i Déu encara entre les coses. La moraria té un caire social, però amb tu de l'asfalt s'aixequen negres peresosament, com les trompetes lentes de l'eslou des de la molsa de l'instint. I els pàries et miren i xiulen, tu confirmes que encara és el possible. I et segueixen, xafant llaunes buides i test pels cadàvers dels dies sense epitafi, el sol. On hi ha gossos i nens que s'empenten cercant al fems tresors de faula. L'aire és ple de botelles amb missatges de naufra. Car tu ens dus un perquè i un gratíssim desfici, i encara no ets. Ets sols la incipiència. I peixos diminuts o dagues invisibles se t'esmunyen vers l'aire sense un destí massa concret. D'on ets, furtivament sortida? El delitós absurd de paradors i vora vies i el frenesí massiu d'un vespre de dissabte. A les pupil·les fresques et ratllaren els àngels entre verds candidíssims tots els itineraris de la gràcia. I encara ets l'inacabat. Ets encara el potser, criatura en dissabte, i Déu entre les coses.
Llegirem tres poemes d'Enric Casasses i Figueres, un dels més interessants i innovadors de la creació poètica dels últims anys. Casasses compta amb una producció molt heterogènia i extensa, en la qual ha sabut adaptar les seves necessitats expressives de manera original, amb influències literàries tan dispars com la poesia medieval i el vers lliure. Com veureu, la seva obra es pot considerar transgressora, i es caracteritza per jugar amb els fonemes per aconseguir una poesia molt sonora. En primer lloc, i a dues veus, llegirem Erro a l'esquerra, un poema àgil, a l'estil de la cançó popular infantil, un poema il·luminat, ric de lèxic, actual i reverent, un poema que s'apropa a la felicitat de l'expressió i et deixa la boca oberta amb un peu en l'aire preparat per a sortir sense frenos. Thank you.
Jo navego mars de Venus, pinto frescos, planto pèsols. Vols saber-ho, pobre brètol? Pots voler-ho, monjo creu? Sabràs veure-ho? Ai, que et renyo, que m'emprenyo, tros d'esguerro, testa tèrbol, cap garrepo que en complexos interessos de borrego, vens pretejos terratrèmols d'escabetxos d'universos. Seràs memo? T'ho prometo que ni et penso. Ets un gero d'estraper-lo, ets un reto d'agafeu-me mort al metro, tris gamberro, trencagerros, xitxarelo de bareto, quants xantresos portes presos, vas pitefo. Dus un ego gordo, guenyo, gras i guerxo, i em marejo ja. Si et llesco i et parteixo, va moreno, te replego caliquenyos. Fins et trenco i t'amaneixo, vas de trèvol. Què te'n semblo, com remeno el filferro dels meus versos, com t'esberlo malentesos, desmanego els teus credos i els teus èmbols desballesto, que et coneixo, més o menys, i t'encerto, t'encerto quan et llenço caramelos, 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 burro, pren-los! I ara en sèrio, tu, Pacheco, m'ho permeto, poso el veto, sí, sí, veto els teus gelos, poc llibrescos. I t'ensenyo per un peto. Au, afebus, passa, perro! Tu i tots retos mal apresos, obuescos, polls grotescos de tabellos mal impresos. Tots suspensos. Patums, berros! Picant trescos canallescos sempre omesos. Va, neu, bledos, va, dispersos inconexos, el desterro dels purgèmols dels no resos, i perdeu-vos sense frenos! Aquest anava dedicat a una foto que hem posat allà. Us la mireu. Seguidament, a un de modern, exquisit poema dedicat al faristol, un objecte que, malgrat ser imprescindible en tota representació, sempre passa desapercebut. A peu dret, al mig del pas, ho aguantes tot impassible. Des de la més impossible tabarra fins al compàs més delicat i no fas cap mena d'escarafall. Ni un estossec, ni un badall. Oh, silenciós faristol! Només un petit grinyol quan et pleguen i au, avall! Per acabar, L'Am, un sarcàstic poema punxant, mai millor dit, dirigit al Lluç, que acaba de picar l'am. L'interrogant de filferro ben clavat al paladar. Tires amunt, estupendo, felicitat, has picat. Com més estrenys la boqueta, més endins se't clava l'am. El pis de dalt t'enlluerna i no veus el fil tibant. I ni si un moment afluixes, igualment vas cap amunt, el dolor et desfigura fins al confons amb la llum. La llum tan preciosa serà l'amor per tu. I et posarem la corona d'Allis Oliver. Lluç! Thank you.
tornem al poeta maleït. En el sonet que llegirem a continuació, El gat, un poema d'amor, llindant-lo eròtic, el poeta francès fa una comparació entre les característiques de dunes, mirada, perfum, la suavitat del seu cos i les femenines. Ens ha semblat un bon exemple de l'oscil·lació de Charles Baudelaire entre allò sublim i allò diabòlic, allò alt i allò baix, l'ideal i l'avorriment, que correspon a un nou esperit i una nova percepció de la vida, trets pels quals és considerat un dels precursors més importants de la poesia moderna del segle XX. Vida, gat vell, el meu cor amorós, les teves urpades mesura. Deixa'm nedar en els teus ulls trobadors, mescla de ferro i de gatadura. Mentre els meus dits amanyaguen a ple el teu cap i el teu dors atlètic, i que la mà se'm torba de plaer en palpar el teu cos energètic, la meva dona veig, el seu esguard, igual que el teu, bèstia celesta, fred, profund, talla i fendeix com un dard, i des dels peus fins a la testa, un aire tènue, un perfum com de tu, nada n'entorn del seu cos bru.
Abans hem vist com un autor, en Casasses, tractava subjectes diferents. Ara hem pensat de llegir dos autors diferents, d'èpoques diferents, rimant sobre un sol subjecte, la vaca. Joan Maragall i Gorina és una figura cabdal de la poesia modernista del canvi de segle XIX al XX. A la seva obra, tots els motius de la poesia hi són presents. L'amor, la natura, el cant a la seva terra i a la seva ciutat, llegendes i herois, elements espirituals. Tots els temes sempre són tractats amb un lirisme directe i primari, expressiu i sincer. Tot afirmant la vida, contemplada per sobre i en total és hermosa, la vida viscuda és trista. L'estiu del 1892, de vacances a Sant Joan de les Abadeses, va escriure La vaca cega. La vaca cega, que llegirem tot seguit, vol transmetre la visió de la natura a través dels ulls de la vaca. Aquesta està ferida i no hi veu, però es conforma amb la vida que li ha atorgat el destí. És un poema absent de vitalisme, on tot esdevé lentament, donant-li un toc tràgic. Després llegirem La vaca suïssa, de Joan Oliver i Sallarès. Poeta nascut a Sabadell, va ser el quart d'11 germans, d'aquí el seu pseudònim Pere IV. Durant la guerra del 36 es va comprometre políticament amb el bàndol republicà, el que va significar una ruptura amb el seu passat burgès i el naixement d'un fort compromís polític, ètic i social. Amb la mort del dictador i l'entrada de la democràcia, es va mostrar disgustat amb la classe política dominant. Tant que l'any 1982 va rebutjar la Creu de Sant Jordi. Res de tot això, però, va impedir que els seus poemes fossin musicats per Lluís Llach, Joan Manuel Serrat, Raimon i Ovidi Montllor. La seva poesia combina avantguardisme amb humorisme i el gust pel rigor i l'obra ben feta, herència noucentista. A La vaca suïssa, del seu poemari Bestiari, ens transmet tot el contrari de la vaca cega. Aquesta vaca no està conforme amb la vida que li ha tocat viure i es revolta. Vol ser lliure. La poesia és un exemple de vitalisme inconformista i revolucionari i de ràbia. Tocant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb mala traça, el vailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a veure-se la font com en solia, més no amb el fer posat d'altres vegades ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallot mentre pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro, l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc, sense gaire set. Després aixeca el cel, enorme, l'embanyada testa amb un gran gesto tràgic. Parpelleja damunt les mortes nines i s'entorna orfe de llum sota del sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant lànguidament la llarga cua. Quan jo m'embranco en una causa justa, com en ell, sóc adusta i arrogant. Prou, s'ha acabat! Aneu al bot avant, bosc i gallera i tamboret de fusta. La meva sang no peix la noia flaca, ni s'amistança amb el cafè pudent. Vos no sou qui per grapejar una vaca, ni un àngel que baixés expressament. Encara us resta l'indefensa cabra, que sempre ha tingut ànima d'esclau. A mi em muny, ni qui s'acosti amb s'arbre. Tinc banyes i escometo com un brau. Doncs ja ho sabeu. He pres el determini. L'he bramulat per comes i fundals. I no espereu que me'n desencamini la llepolia d'un manat d'alfals.
que jo mateixa, si no fos tan llega, a lletra clara contaria el fet. Temps era temps i hi hagué una vaca cega. Jo sóc la vaca de la mare llet. Àngel Guimerà i Jorge fou dramaturg, polític i poeta en llengua catalana. La seva obra, notable per unir romanticisme i realisme, es va fer un dels màxims exponents de la renaixença de les lletres catalanes a finals del XIX. Es consagra com a poeta amb l'obtenció del títol de mestre en Gai Saber als Jocs Florals del 1877. El 1889 va ser escollit president de la Lliga de Catalunya. El 1904 l'Acadèmia Sueca va preveure concedir-li el Premi Nobel de Literatura, però pressions des del govern espanyol, que consideraven poc convenient premiar un autor català, que a més havia tingut un rellevant paper polític a Catalunya, van impedir que el projecte es dugués a terme. Lo cavall de la mort, el poema que d'ell llegirem, és un clar exemple del que hem apuntat. La unió del sentiment romàntic, elements realistes amb un poder i una força inusitades i una visió vigorosa, dignes d'un Premi Nobel. Fa cercles en la terra amb un cavall galopant. De nit i a clar de dia, de ponent a llevant. Vaig ben s'espatlla nua per sota els peus creuant. M'esquerra en la crinera, mà dreta en lo volant. I vaig segant, segant i cantant. Tot l'univers estès al meu davant. És negre com lo sutge, té els ulls tempestejant. D'un bot passa les ones, les potes ajuntant. D'un altre és a la lluna, d'un altre al sol gegant. Aup! Lo ventre a terra que mai l'aturaran. I vaig segant, segant i cantant. Tot l'univers estès al meu davant. Thank you.
Mercè Rodoreda i Burguí és considerada l'escriptora en llengua catalana contemporània més influent. El gener del 1939, Mercè Rodoreda marxà a l'exili. Durant la llarga estada a Ginebra, creà un jardí amb un gran volum de flors que li serví d'inspiració per començar a retratar les flors que acabarien conformant el recull de flors de debò. Dins de Viatges i flors, llibre on trobem el conte Flor vermella, un petit poema en prosa, quasi un petit acte màgic. En aquest conte, Rodoreda expressa els pensaments interiors aconseguit transformar el lector en un confident involuntari que viu l'angoixa i l'agonia amb només la paraula, els símbols i les imatges, tot creant un llenguatge simbòlic que pot ser interpretat pel lector sense gaires dificultats. El paisatge angoixant, símbol negatiu de la impossibilitat de recuperar el temps passat, es transforma en esperança, on l'anhel del futur representa la superació del present i del passat. Per a nosaltres, aquest petit conte és dens, hermètic, amb un alt sentit tràgic, però molt vell. Està clavada la branca, sense cor, encesa d'un vermell dolorós, quan l'aire s'atura i la bufa, la vora dels pètals tremola. I a la nit, quan l'herba és freda i les serps beuen llet, a cada pètal tibant li surt una gota de sang negra, plana i dura com les llavors de la síndria. Humida, és la malura, val més no tocar-la. La malura crema la flor i a la malura la podreix un xàfec. Les lluernes, que són sàvies, encenen el fanalet i miren. Thank you.
L'últim fragment que us volem oferir és d'Italo Calvino, escriptor italià i autor de Les ciutats invisibles, publicada el 1972. En aquesta obra, Marco Polo descriu el gran Khan, l'emperador dels tàrtars, les ciutats del seu imperi que ha visitat. En són tantes que l'emperador ni en mil anys no podria visitar-les totes. I per això encarrega a Polo que les visiti per després contar-li com són. En els seus informes, Polo evoca i descriu de manera magistral ciutats imaginàries, fent veure el Khan amb imatges poètiques, escenaris fantàstics, on el lector sent el desig de perdre-s'hi. Però les ciutats invisibles, Calvino, no ens parla només de poesia i imaginació, també ens parla de nosaltres mateixos, de les ciutats que ens amenacen en els nostres malsons i de la tasca necessària que cal fer cada dia, avui, ara mateix, per no patir-les, en una reflexió que voldríem que ens acompanyés sempre. El gran Khan estava fullejant ja en el seu atlas els mapes de les ciutats que amenacen en els malsons i en les malediccions. Enoch, Babilònia, Yahoo, Butua, Brave New World, i diu: tot és inútil si el darrer fundejador no pot ser sinó la ciutat infernal. I allí, en el fons, és on, en una espiral cada vegada més estreta, enxuca el corrent. I en Polo respon: l'infern dels vius no és alguna cosa que serà, n'hi ha un. És aquell que existeix ja, aquí. És l'infern que evitem cada dia, que formem quan estem junts. Hi ha dues maneres per no patir-lo. La primera és fàcil, és acceptar l'infern i fer-se part d'ell fins al punt de no veure'l més. La segona és perillosa i exigeix atenció i aprenentatge continuats. És cercar i saber reconèixer qui i què enmig de l'infern no és infern i fer-lo durar i donar-li espai. Dels poemes i de la música que hem tocat. Santi, que no veig, que no està per aquí dalt. Santi, poeta nascut al barri, poeta nascut al barri, i que ha fet una mica el resum de la vida dels poetes i la interpretació, una mica les claus dels poemes que s'han recitat. Agrair també a la Rosa, doncs el Dani, el Cesc, l'Anna, etc., tots els companys que ens han ajudat a fer aquest acte. Molt bé, moltes gràcies. Només una cosa molt important, molt important, és que us convoco a que anem aquí al costat, a l'espai d'encontre, doncs on us podeu embriagar de vi, de poesia o de virtut, com més us plaga, però a més podreu, doncs, prendre unes tapes molt bones i també prendre una mica de vi.